És una iniciativa que ens han plantejat en la Fundació per a poder donar suport a gent que tinga inquietuds de cara a muntar algun tipus de negoci. El primer pas per a fer-se emprenedor, que és creure en la idea. Este projecte vaig veure que era diferent, com més directe. Els participants fan una mirada a l'interior d'ells, a partir d'identificar el moment en el que se troben. A partir d'ahí ja creen el que seria la imatge de futur del seu projecte. Ells aterren, a través també d'un consultor extern, aterren el seu projecte professional. A diferència del treball que hem estat fent en el primer bloc, més grupal, ara se tracta de fer un acompanyament individual a cada un dels emprenedors que han decidit tirar endavant el seu projecte. El que fan és oferir una tutorització als emprenedors per a que es puguen ajudar des de la seva experiència i els seus coneixements. El paper del coach és acompanyar a les persones de manera individual per a tractar temes específics que li afecten. Des de la confiança que li dona el nostre programa, pugui aconseguir una financiació adequada a les necessitats del projecte. Les empreses de Betxí que participen en aquest projecte realment estan assumint una responsabilitat social cara a la seva comunitat. En un moment com l'actual, la col·laboració entre tots, entre totes les empreses i entre tots nosaltres, és molt important. L'objectiu general, podríem dir, del projecte és contribuir al desenvolupament socioeconòmic de la nostra localitat. Tens molta satisfacció personal quan ho fas, veus que pots ajudar a persones, a empreses, a noves empreses, nous projectes, noves idees, noves il·lusions. Ens ha ajudat molt a saber més de nosaltres, a reconèixer el bagatge que tenim i poder projectar-lo per al futur.